Soc la Marta Carrasco, diuen que soc coreògrafa i aquí estic ajudant a fer 2 coreografies, 2 moments i estupendo. Ho vaig veure molt clar des del principi perquè m'ho va donar la gent, per com era la gent, però jo ho vaig veure molt clar des del principi. A més, treballo d'una forma molt intensa, la gent ha de donar molt i es van donar molt i vaig veure de seguida quina havia de ser l'essència. I em sembla que em vaig entendre molt bé amb tothom des del primer moment. Sobretot la directora, la Laia Valdés, perquè jo no era un amant dels Beatles i ara ho soc. I un cop vaig provar el primer dia amb la gent, ja va ser la Laia i la gent. Mira, si a mi em diguessin a qui prefereixes, prefereixo aquesta companyia, que potser altres companyies de molt nom, que he hagut de treballar amb actors de molt nom i que no treballen amb la generositat i el talent que he vist avui i cada dia que he vingut.